Càritas Montblanc ha estrenat noves instal·lacions. La caseta del Pla, on abans hi havia un menjador social, centralitza ara bona part dels serveis de Càritas. L'Ajuntament de Montblanc ha cedit l'edifici a l'entitat, s'hi han fet obres de millora i s'hi ha instal·lat el servei d'acollida, el punt d'orientació telemàtica i el servei de distribució d'aliments. En aquest edifici guanyen espai i comoditat i també privacitat. Aquí hem centralitzat el despatx, que és on fem l'acollida de les famílies que arriben de nou, i també el punt d'orientació telemàtica. Era imprescindible canviar una mica el despatx perquè el teníem situat a l'escultor Balart, però amb les mesures Covid no hi havia la distància suficient per poder mantenir les mesures. Per tant, aquí sí que dona espai per poder-ho fer. I també a la banda de baix, o sigui, el despatx el tenim el que era abans l'antic menjador, i a la part de baix de l'edifici, on abans hi havia hagut el Robert Filigrana, hi hem posat el servei de distribució d'aliments. El servei de distribució d'aliments fins a l'agost del 2020 estava a la plaça Catalunya, i això permet aquí en aquesta nova ubicació donar més privacitat i una miqueta més de dignitat a les famílies que venen a buscar aliments. La crisi de la pandèmia ha agreujat la situació de moltes famílies i això ha fet doblar el nombre de gent que utilitza el servei d'aliments de Càritas. Només el darrer mes es van atendre més de 80 famílies. I depenent una miqueta de si troben feina, de si tenen una mica de contracte, si se'n surt una mica, si la millor tenen ja la prestació, perquè abans d'anar és una prestació i te la concedeixen, passen uns mesos i així anem. O sigui, des d'abans de la pandèmia, del març del 2020, que teníem 23 famílies, bueno, doncs hem doblat i això no millora. I al punt d'orientació telemàtica, Càritas ajuda la gent que necessita fer tràmits online i té dificultats per fer-los. Fins ara s'oferia en un petit local al Centre Cultural Sant Jordi. En aquest nou espai asseguren podran atendre els usuaris amb molta més comoditat.